Aquells mesos els van viure abraçats l'un a l'altre. Moltes nits les passàvem en blanc, observant com la lluna... Va, torna-hi! Vale. Observant com la llum de la lluna feia brillar els nostres rostres. El temps es dilatava, oblidant per segons l'existència del món. Ens vam casar quan acabava l'estiu. Plovia molt. La Maria em va dir que això portava bona sort. El viatge a Noses va ser curt, però intens. No massa lluny de Barcelona. Curt, però intens. Intens. Els arbres van ser per nosaltres un refugi del sol, cada vegada menys violent. Corríem entre fulles, despullats, i somreiem quan cruixien sota els nostres peus. Sopàvem al jardí interior de la casa. Hi havia una font, entre les plantes, que tenia l'aigua més fresca i pura de tot el Berguedà. El Francesc deia que era màgica i que qui la bevia quedava pres per l'amor més profund. Vinga, corre! Vale, tranquil. Podies veure la paret rosada de la casa, que va ser el niu d'una mortorrit. Què vol dir mortorrit? Intens. Què has fet, Joel? Què ha passat? T'ha fet mal. Voleu? Què feu aquí? Estem buscant una casa. La de la novel·la. A mi m'encantava també. Seguiu aquell camí, la trobareu. La veieu? I si aneu a l'esquerra de la casa, trobareu una finestra mitja oberta que dona al jardí interior. El de la font. I si la veu de la font, ja sabeu què us passa.
Mira, la casa! Vens? Vaig.